Quan la consellera Teresa Jordà me va anomenar president del Consorci d'Aigües de Tarragona, el primer que vaig pensar és en els meus avantpassats, els meus familiars, que s'han dedicat tota la vida a la terra, a l'arròs, amb uns iaios, amb uns raves iaios, el que suposaria per a ells l'oportunitat que un descendent seu pogués tindre l'oportunitat de treballar en un consorci que ha estat clau per al progrés del Delta. Jo m'he criat a casa en aquest ambient, de gent humil, que han treballat la terra, que s'han guanyat la vida amb moltes dificultats i amb moltes penúries, i sobretot m'han posat sempre, m'han transmès sempre aquesta visió de la terra, aquesta estima a la terra, aquesta estima al lligam que mos ha unit al Delta de l'Ebre, i sobretot quan mon iaio m'explicava com regaven abans i com rega avui, per exemple, mon pare. El canvi substancial que va suposar les inversions al Delta de canalització i de revestiment dels canals i dels desaigües. Mon iaio sempre m'explicava que era una penúria, perquè determinades zones del Delta, sobretot nosaltres teníem la terra, que érem dels últims en regar, canals de terra, amb un munt de forats que perdien, que era molt complicat poder arribar a regar en condicions òptimes, i quan se van fer els primers revestiments va ser un canvi substancial. Era passar a regar com al segle XXI, en unes infraestructures que han estat clau, que són clau, que estan modernitzades, que són útils, que no perden aigua. Segurament, sense les inversions i les infraestructures que s'han fet en aquests anys, avui no podríem fer arròs. Sobretot hi ha zones molt complicades de que arribi l'aigua en condicions òptimes. Avui tenim un sistema de revestiment i un sistema de canals que és propi de tecnologies molt avançades, de tecnologies de reg del segle XXI, d'altres zones del món, que són referents. I jo crec que, en definitiva, aquest va ser un dels principals reptes i un dels principals compromisos que, quan vaig assumir aquest encàrrec, que sabia que no era fàcil ni còmode, vaig reafirmar-me en orgull i vaig dir: per a una persona de Deltebre, per a una persona del Delta, filla i neta de regants, és una gran oportunitat d'estar al capdavant del Consorci, per a seguir treballant en els regants, per a seguir posant en valor la feina que fan les comunitats de regants, que han estat clau per al progrés del Delta, i un homenatge a totes aquelles dones i homes que es van deixar la pell, la vida. Primer, per convertir el Delta en una terra fèrtil. Segon, per imaginar un futur col·lectiu en què l'arròs era l'epicentre de totes les accions. A mi sempre m'agrada dir que entre un bon plat d'arròs i una persona sempre hi ha un arrosser, sempre hi ha un regant. I crec que este matís, este compromís que vaig assumir en el seu moment, és el que em motiva cada dia a que la gent del Delta, que la gent de les Terres de l'Ebre entenguen que sense este projecte col·lectiu que es va construir, que es va idear en la llei 18/1981, avui els pagesos del Delta, els pagesos i pageses del Delta, segurament no podrien fer arròs. Haver aconseguit que els actors importants, tant la indústria com els regants, com els mateixos consorciats, hem sigut capaços de governar aquest consorci, ha permetut ser molt eficients i ens ha permès tant a la banda receptora, que és el Camp de Tarragona, ser eficients i permetre'ls desenvolupar-se, també ens ha permès als mateixos regants també ser molt eficients i estar adaptats als reptes que ens venen. És a dir, jo crec que sense el CAT ni el Delta seria el que és, ni el Camp de Tarragona seria el que és. Me'n recordo molt de quan rebentava el canal. Quan rebentava el canal allò durava dies i dies, perquè no hi havia els mitjans mecànics que hi ha ara. I llavors allò s'havia de fer tot a mà. I també passava al revés. Passava que quan a finals de l'estiu i principis de la tardor venien els aiguats. Venien els aiguats que plovia molt i durava també dies i dies. Les terres més fondes se quedaven totes baix l'aigua. Sí, t'agarrava l'arrossegat, les garbes se n'anaven i les poques que quedaven les havies de compartir amb els veïns. I si t'agafava l'arròs per a segar, llavors ja havies acabat la collita. Això què suposava? Suposava que la gent, les famílies, s'ho passaven molt malament, perquè era l'únic mitjà de subsistència.
tant per als que teníem terra com per als jornalers, perquè no hi havia els llocs de treball que hi ha ara. També érem conscients que a Tarragona i als pobles del Camp de Tarragona hi havia molt poca aigua i la poca que hi havia era de molt baixa qualitat. I jo no sé si va ser per un principi de solidaritat o d'extrema necessitat que es va arribar a l'acord que es va arribar per a beneficiar-nos les dues parts. Ara, gràcies a Déu, els agricultors podem regar bé i desaiguar perfectament i gràcies als revestiments i a la comunitat de regants, a les comunitats que fan una gestió magnífica, llavors tots aquests problemes s'han parat, estem millor. Però no sols els agricultors, sinó també la biodiversitat, els cultius marins, o sigui que hem sortit guanyant tots. Jo ara, des de l'any 20, estic al Consell d'Administració del Consorci, però ja porto 25 anys aquí a la casa com a vicepresident i ara com a president. Totes les obres que s'han fet aquí al Delta de l'Ebre, que ha sigut per a recuperar una part de l'aigua que nosaltres perdíem de la concessió, perquè des de Xerta fins a Tortosa perdíem aproximadament 10-12 metres cúbics per segon dels 27 metres cúbics que tenim de concessió. Resulta que tota aquesta aigua no podia entrar al delta perquè es perdia pel camí, per filtracions i perquè els canals estaven antics i estaven de terra, etc. Se va arribar al consens entre, diríem, el Camp de Tarragona i les comunitats de regants per, si es aconseguia revestir els canals i controlar aquestes pèrdues que teníem d'aigua, que no ens permetien fer les collites en condicions, muntar el que seria el consorci de tal manera que les comunitats de regants renunciàvem a una part de la concessió que recuperaríem la resta en les obres i aquesta concessió que nosaltres renunciàvem faríem cap al Camp de Tarragona per poder assegurar el manteniment i el funcionament de la indústria petroquímica en el seu moment, l'abastament d'aigua a les poblacions i, des de luego, el desenvolupament del turisme i tot això. O sigui que ha sigut un pacte, diríem, territorial entre les dues àrees de la província de Tarragona. Llavors, per a nosaltres ha sigut una gran solució perquè se va fer unes inversions que no es podien fer en aquell moment de cap manera, ni a càrrec dels regants ni a càrrec de l'Estat, perquè era sobre l'any 78-80, en unes crisis brutals on Espanya estava totalment desahuciada, sense capacitat d'invertir, i llavors el pacte que va ser que la part del Camp de Tarragona que rebia l'aigua pagaria un cànon del qual aniríem amortitzant les obres que s'anirien fent durant tot aquell temps. Han vingut a fer les obres, tota l'aigua que vam decidir o vam pensar que recuperaria s'ha recuperat, tenim encara capacitat de millorar el que és el reg, tenim molta més aigua de la que teníem en aquell moment i podem tirar endavant les collites en seguretat. Jo soc pagesa i me dedico al cultiu de l'arròs i tindre aquesta bona infraestructura dels canals i recs aquí al delta ens ha permès gestionar molt millor l'aigua als nostres arrossars. Tot això està afavorit per les obres que ha fet el Consorci d'Aigües i els beneficiaris som les dues comunitats de regants. El Delta de l'Ebre no s'entendria sense el paper importantíssim que han jugat les comunitats de regants. També el Consorci d'Aigües de Tarragona, que els regants juguen un paper molt important i ha de seguir sent així per seguir construint junts i traçant el futur del Delta de l'Ebre. Com a consorci no puc fer una altra cosa que agrair-vos el treball, la col·laboració, el compromís, no només en els arrossers, també en el delta, en l'ecosistema, en harmonitzar entre totes i tots un dels indrets més bonics del nostre país. Teniu tot el meu suport, tot el meu reconeixement i hem traçat junts un camí que hem de seguir-lo treballant, potenciant, perquè en definitiva qui sortirà guanyant són els ciutadans i ciutadanes de les Terres de l'Ebre, els ciutadans i ciutadanes del Delta de l'Ebre.